si veiem una fase més avançada d'aquesta successió forestal cap als Dinars. Un possible rastre, plomes de tudó i una tifa, probablement un carnívor. I moltes llavors. Semblen tots els... Això són llavors. Són llavors, no? Sí. Però són les mateixes totes. Està molt seca des de fa molt temps. Aquí es veu bastant, no? És un altre bosc pluriestratificat. En aquest cas no tan alt com el de Viladellobs, aquí és una mica més baixet i més mediterrani. No hi abunden tant les espècies caducifòlies, sinó purament mediterrànies. Garric, aladern... Aua! Aquí tenim un aladern. En canvi, les caducifòlies són molt escasses aquí. Com a molt, una mica d'esbarzer, que és el més resistent. O cervera.